dic Maria Lorca. Vinc a parlar de la darrera part del que és el CIDIAP, que són els productes i els serveis que oferim, i haig de dir-vos que moltes gràcies per ser uns superherois i arribar a aquestes hores i mantenir-vos. Aquí he posat els dos noms dels que componem l'àrea de productes i serveis, però hem d'agrair a tot el CIDIAP totes les coses que es posen aquí, tant la gent que està treballant aquí ara, com gent que hi ha treballat, com el Francesc Fina o la resta del CISAP. Abans de tot, què és el CIDIAP? Ningú ha posat la definició. És el sistema d'informació per al desenvolupament de la investigació en atenció primària. Per nosaltres és molt important no totes aquestes paraules, sinó sobretot el desenvolupament de la investigació en atenció primària. Aleshores, si tenien en compte això, ara anem a veure el flux de com va la informació a l'atenció primària. Tenim principalment vinculats a CIDIAP 5 actors. Tenim els professionals d'atenció primària, un actor que és la història clínica informatitzada, l'ECAP, el CISAP, que són els nostres companys que es dediquen al suport a la gestió, el CIDIAP, nosaltres i els investigadors. Els professionals d'atenció primària, el flux de la informació sanitària l'introdueixen a l'ECAP principalment, i el CISAP extreu dades d'aquí i les aprofita, i nosaltres extraiem dades d'aquí i les aprofitem. El CISAP el que fa és processa aquestes dades i les retorna als professionals a través de l'ECAP o directament mitjançant pàgines que veu el professional directament entrant a través de l'ECAP, i també ens aporta informació a nosaltres. I què fem nosaltres? Nosaltres principalment donem molta informació als investigadors, els investigadors ens retornen molt feedback, però potser la informació que va cap a la direcció contrària on ens ve la informació no és del tot idònia. Nosaltres una de les coses que volem aconseguir en els propers temps és mantenir la relació que tenim amb els investigadors, però aconseguir que aquesta informació del feedback sigui millor. Una mica anant amb la pregunta que han fet de quin és el rèdit que podria treure l'ICS, nosaltres volem que l'ICS també tregui profit de tota la nostra feina, que ja n'ha tret, però volem que sigui més. Aleshores, quin és l'objectiu de la presentació? Realment estem fent alguna cosa per impulsar la investigació i la recerca en atenció primària? I realment podem millorar el flux? Aquesta gràfica que us he posat, que és un desig, podem arribar a aconseguir-lo? I això us intentaré donar resposta a aquestes preguntes mitjançant els productes i serveis que fem. Així, us parlaré dels productes i serveis que tenim actualment, d'alguns serveis que estem innovant i del futur, d'integrar la nostra informació a dades de CISAP, a dades ECAP i així donar aquest rèdit als professionals. Dels serveis actuals us parlaré dels projectes i dintre dels projectes els estudis de viabilitat i també us parlaré de la preselecció de pacients. Un esquema molt groller de com funcionem és un protocol que fa un investigador, entra a la base de dades, el fem ficar a la base de dades, el processem i li donem les dades a l'investigador. Una mica més detallat, podríem dir que l'investigador té una idea i desenvolupa un protocol. Però la primera pregunta que s'ha de fer és possible fer aquest estudi que he pensat amb la nostra base de dades? I la primera pregunta que vol la primera resposta és si la N és suficient. I això és el que nosaltres anomenem estudis de viabilitat. És viable fer-lo? I en tenim dos. Tenim dos principals, un que nosaltres anomenem exploratoris i els que realment són projectes de viabilitat. Els exploratoris per què els anomenem així? Perquè són estudis que no requereixen descàrregues, o si les requereixen, descàrregues vull dir que anem a la base de dades i traiem dades, no? En principi no requereixen descàrrega de dades, o ja s'han fet, o aquestes són mínimes. Les dades disponibles gairebé sempre són procedents de l'ECAP. Això redueix el temps de resposta.
I la durada, la resposta que donem, pot ser immediata, ja veureu per què, pot ser immediata o en dies. És per això que és immediata. Nosaltres hem desenvolupat una eina que està a disposició de les persones que han de donar resposta de si és viable o no aquest projecte, en el qual, per tractaments i problemes de salut, que són les principals variables per les quals es defineixen les poblacions d'estudi, doncs poden donar resposta àgil de si tenen una eina suficient per desenvolupar un estudi. Per exemple, en aquest cas he seleccionat el codi ATC A10DB i com podeu veure, nosaltres tenim una casella on fiquem el codi ATC i veiem quanta gent està prenent o ha facturat determinat fàrmac. Aleshores, podem ficar el codi 1 dígit, 3 dígits, 5 dígits o 7 caràcters. En aquest cas jo he agafat el de 5 i em surten aquí gràfiques de com es distribueixen els de 7 caràcters que són de principi actiu. Aleshores, un investigador determinat vol saber quina és la prevalença de persones que el 2011 prenien o facturaven aquest fàrmac. Doncs podem veure que en el 2011 hi havia 29.000 persones. I podem dir, hi ha 29.000 persones. O potser vol saber quanta gent nova s'ha diagnosticat d'Alzheimer el 2010. Doncs tenim de nou una eina per codis diagnòstics. I d'Alzheimer el 2009 tindríem 5.100 persones. Potser amb aquesta resposta l'investigador diu endavant, m'agrada l'eina i vull fer-ho. I aquí ens quedem. Però a vegades ens quedem curts o vol creuar amb altres variables per poder saber si realment pot portar a terme o no l'estudi. I això és el que seria realment un estudi de viabilitat. Requereix una descàrrega de dades per poder-les creuar, per saber per què requereix creuar dades, perquè hi ha uns criteris d'inclusió i d'exclusió. Les dades disponibles pràcticament sempre són procedents de CAP i així la resposta és molt més ràpida i la durada sol ser més curta d'un mes, bastant més. Habitualment solen ser 2 setmanes, però habitualment els diem per sota d'un mes. Hem respost a l'investigador, li diem endavant, és viable, però aleshores iniciem un assessorament. De quines variables es disposa? És suficient? Amb l'eina el podràs fer? Potser vols una variable que no tenim o que s'ha començat a recollir massa tard i tu voldries començar l'estudi abans? Això és un altre dels serveis que oferim a CIDIAP. A l'hora de construir el protocol intentem donar informació de si és o no factible fer aquest projecte. Aleshores, un cop està escrit el protocol, s'introdueix el que anomenem la producció de CIDIAP. Però abans d'entrar a la producció de CIDIAP hi ha el comitè científic. El comitè científic el que pretén és vetllar per altres punts que no tindríem en compte en qualsevol protocol. Per exemple, va a favor de les polítiques de l'ICS. Ve un laboratori i vol saber si el seu fàrmac va bé de totes. Compte, potser no segueix les polítiques de l'ICS i si fem un estudi i diem que va molt bé però no es miren altres fàrmacs, potser el que estem fent és tirar-nos pedres contra l'ICS i li sortiria molt bé al laboratori però molt malament a l'ICS. Doncs potser cal mirar-ho, potser aquest estudi no cal fer-lo. Hi ha investigadors d'atenció primària? Ajuda al desenvolupament del CIDIAP? Si hi ha un estudi que ens obliga a vincular-nos amb una altra base de dades i aquesta base de dades diu l'ok per vincular-nos, doncs endavant. També ens interessa, nosaltres creixem, el CIDIAP creix i també ens mirem la qualitat del protocol. Molt bé, està dintre de la part de producció de CIDIAP. I quina temàtica ens demanen els investigadors? Mireu, en el que portem de CIDIAP des del 2010 han entrat 52 projectes. Com ha dit el doctor Frank, la diabetes està en boga, no? Doncs veieu que hi ha prop d'uns, no sé, eren al voltant de 13-14 que són de diabetes. Però també veieu que altres factors de risc cardiovascular, infant, tabac, doncs arriba al 37, 33, 30-31%.
Però altres parts, altres temàtiques serien musculoesquelètic o infeccioses o neuropsiquiatria o la recerca en serveis sanitaris. Si veiem l'evolució del número de projectes que han entrat a CIDIAC des del 2010, mireu que poso inferior al 2010. El CIDIAC va néixer l'any 2010, però hi ha projectes que havien entrat ja a formar part de l'IDIAC que es van acabar fent amb les dades de CIDIAC i aquests van entrar abans del 2010. Com podeu veure, sembla una gràfica que estigui indicant que vam créixer, ens vam estabilitzar i estem caient. Això sembla la prima de risc espanyola, però no. O sigui, la previsió queden 2 mesos encara per tancar l'any i tot i que el FIS no ha anat d'allò com ens esperàvem, la previsió és que arribem al voltant de 16-17 projectes aquest any. Esperem que la prima no vagi així. I si tenim en compte els becats, què vol dir becat? Els estudis becats serien aquells que nosaltres intentem impulsar sense que els suposi un cost econòmic a l'investigador, tot i que no hagi aconseguit una beca o diners, per exemple, a través d'una convocatòria competitiva. I veiem que l'any 2012 hi havia un, el 2013 van ser-hi 3, i l'any 2014 esperem que entrin almenys 8. I aquesta és la nostra idea. La nostra tendència és intentar incrementar els projectes d'investigació d'atenció primària que es beneficien de CIDIAC. Un cop han entrat a producció, nosaltres què fem? Fem la descàrrega i el processament d'aquestes dades per poder donar-li el fitxer TXT al professional. Abans de donar-li hi ha un procés de comunicació, hi ha un feedback constant amb l'investigador perquè les dades que li donem finalment siguin les que ells desitgen. I finalment, quan tenim aquest TXT, li donem a l'investigador. I aquest investigador pot processar-les ell perquè sigui estadístic o, per exemple, pot fer servir altres recursos que ofereixi IDIAC perquè hi hagi un procés d'aquestes dades. Una de les coses curioses que he sentit aquests dies és i què és un fitxer TXT? Hi ha molts de vosaltres que sabeu què és un fitxer TXT. El fitxer TXT és un fitxer de text pla, com sabeu la majoria, però, per si un cas algú no ho sap, ja ho sabrà, és un fitxer pla que no té format, no té enriquiment, com oferiria el Word. Això és un exemple de fitxer pla, és tot un seguit de caràcters que mitjançant una codificació interna podem arribar a separar en camps. Tant és així que això es pot importar a un programa estadístic. Nosaltres oferim el TXT, però això és les mateixes dades posades al programa estàndard, per exemple. Molt bé, hem parlat de projectes de viabilitat i ara us parlaré dels projectes tal qual. Requereixen de descàrregues... Bé, he parlat dels projectes tal qual, ara us dic les característiques dels projectes. Requereixen de descàrrega de dades i encreuament de diverses taules. Aquí ja la informació no només procedeix de cap, procedeix la gran majoria de vegades d'altres fonts. I això fa que la durada sigui variable. Quan més fonts hi hagi, menys estigui a les nostres mans, el temps pot ser més llarg. I ara us parlaré de la segona part de la cartera de serveis actual, la preselecció de pacients. No sé si n'heu sentit a parlar, la intenció, el que busca és seleccionar candidats a entrar, per exemple, en un assaig clínic. Es facilita a cada professional que treballa amb ECAP un llistat de pacients que compleixen certs criteris i poden requerir aquests també un estudi de viabilitat. Per què? Perquè imagineu que ve un investigador que vol fer un assaig clínic i determina que li interessaria que la població que entrés en aquest assaig clínic tingués aquestes característiques. Clar, nosaltres pensem, potser sigui molt limitat si fem servir aquestes característiques. Calculem una N per les característiques que ens defineix i li diem, mira, com a molt et podrien sortir 200 pacients. Tenint en compte que no s'agafen tots, compta en 100. Aleshores, la gran majoria de vegades es queda curt. Aleshores, hi ha
una conversa per intentar fer més flexible aquests criteris. I no es desenvolupen dintre de la base de dades de CIDIA. És la primera vegada que us dic alguna cosa que no té res a veure amb la base de dades de CIDIA. Nosaltres ho fem a ECAP perquè la informació que aborda l'investigador habitualment és més a temps real. Nosaltres actualitzem la base de dades cada any i potser el que li interessa és la setmana anterior. Doncs nosaltres treballem més amb la que serien les dades d'explotació de l'ECAP. La durada, des que nosaltres en rebem la informació, com a molt triguem 2 setmanes a pujar la informació a l'ECAP. Bé, l'ECAP, ben bé no és ben bé l'ECAP. Mireu, on ho veu el professional? Això és una pàgina web que entra cada professional mitjançant l'ECAP. A part de donar la informació sobre indicadors del CISAP, perquè és una pàgina del CISAP, té una finestra, que està aquí baix, que li indica en quins estudis pot participar. Són professionals que han dit que volen participar en estudis. I en aquest cas tenim l'estudiado i l'estudi interpretador. En l'estudiado, per exemple, en aquest professional tindria 6 pacients que coneix. Aleshores diu, aquest l'inclou, parlo amb ell i l'inclou. Aquest també l'inclou, el tercer també, el quart no vol participar, el cinquè està proposat però s'ho està pensant i el sisè ho ha rebutjat. I aleshores, d'aquesta manera, s'estan seleccionant pacients per fer assajos clínics. I això és la preselecció de pacients. Us he parlat dels productes actuals. Ara us parlaré d'allò que estem innovant. I estem innovant principalment, actualment, amb mapes. Disposem de mapes vectorials. Els mapes vectorials volen dir que tenim per cada part geogràfica, el tenim dibuixat en punts. Aquests punts estan georreferenciats. Tenim les coordenades de cada un d'aquests punts. De província, de les zones de província, de comarca, d'ABS, d'àrea bàsica de salut, de municipi i de secció censal. Per exemple, això són les àrees bàsiques de salut de Catalunya. Això és un mapa vectorial, com he dit. Podem dibuixar el que vulguem, si tenim informació de cada una de les àrees bàsiques. Aleshores, el que podem fer, per exemple, és il·luminar aquelles que no són de l'ICS. Doncs aquestes àrees bàsiques que estan pintades són de l'ICS. I com és vectorial, podem ampliar tot el que vulguem. En aquest cas, veiem la zona metropolitana i com hi ha una zona, un eix, que és no ICS. Un altre exemple. Aquest és un mapa de seccions censals. Com podeu veure, hi ha moltes a les zones urbanes. I queda com una amalgama, no? Doncs el que hem fet aquí és mirar quina és la distància que tenen els que viuen a cada una de les seccions censals al seu hospital més proper. Aquí podem veure que les zones que tenen un hospital, doncs, clar, triguen 5 minuts, però hi ha zones, com aquí a la vall... no me'n recordo. No és Vall d'Aran, no, és... Per accedir a la Vall d'Aran hi ha una comarca. Sí, és Pallars, la part de dalt del Pallars, que tenen entre 1 hora i 2 hores per accedir a l'hospital més proper. Hi ha alguna zona més, per aquí a Tarragona, o per al Falset, que també els hi costa viure. Molt bé, i ara us parlaré de quins serveis volem integrar a l'ECAP per poder donar rèdit als professionals i al propi ICS. Us parlaré d'un tema que és de la recerca a la pràctica i dels qüestionaris ad hoc integrats a la història clínica. De la recerca a la pràctica el que pretén buscar és que els resultats que es derivin d'estudis que es facin a CIDIA i que puguin ser interessants per a l'atenció primària puguin tenir impacte a l'atenció primària. Per exemple, s'estan desenvolupant indicadors pels professionals derivats d'un projecte de diabetes que s'ha parlat aquí, de l'e-control, que ha presentat el doctor Franco. I la informació es penjarà a una pàgina que tenen accés als professionals, que és el CISAP Epidades. Això és com una mena primícia, els professionals no ho poden veure encara, per això és en futur, no és un projecte actual,
O sigui, és un projecte actual, però que no podem veure. On podeu veure aquí és... Això és informació de Catalunya. Aquí el que veurien és els indicadors i aquí la gràfica de com es distribueixen aquests indicadors a Catalunya. Aquí posa prevalença de diabetes. Doncs a Catalunya és al voltant del 8,83%. Aquí hi ha indicadors de... Millor llegeixo aquí. Indicadors relacionats amb el sexe, quan són homes, el 54% són homes. Aquí hi ha relacionats amb el control de la diabetes mitjançant l'hemoglobina glicada. Hi ha indicadors relacionats amb, per exemple, amb altres factors de risc com és l'IMC, amb la pressió arterial i n'hi ha de tractament. Aquí n'hi ha un de tractament. Això ho podem veure en gràfica, seleccionem l'indicador que volem i ens ho indica. La barra vermella seria el total de l'X i en aquest cas aquests són els diferents àmbits. Però també el CISAP el que ofereix és el mateix per diferents... O sigui, ens apropem al professional. Per exemple, aquí hem entrat a l'àmbit de Barcelona. Aquestes són les 4 SAPs de Barcelona. I això seria la prevalença de diabetes a cada un dels àmbits. En aquest cas, aquesta gràfica, hem seleccionat un altre indicador, que seria el percentatge de pacients amb hemoglobina glicada per sota del 8%. Veiem que sembla ser que quants més diabetis tens, pitjor els controles, per exemple. Però es podria tenir aquesta relació. I es pot arribar aquí, podríem arribar aquí i podríem veure dades per professional en un futur. Molt bé, hem parlat del primer intent d'integració amb l'ECAP i per donar informació als professionals, i una altra forma d'integrar-nos a l'ECAP seria desenvolupant qüestionaris ad hoc dintre de l'ECAP. Aquests qüestionaris el que facilitarien és una recollida de dades específica. Seria ideal per recollir dades de seguiment per cohorts, per assajos clínics. Per exemple, això és la primera pantalla de l'ECAP. Quan entres, n'hi ha d'altres, però aquesta és la principal. Aquí tindries el llistat de pacients, per exemple, que tens a l'agenda del dia. En aquest cas, com podeu veure, són pacients anonimitzats. No hi ha cap que es digui AAA. I el que es pretendria és que si una persona està dintre d'un assaig clínic, per exemple, doncs li indiqués al professional: mira, aquest està dintre d'un assaig clínic. Aleshores, clicant a la zona on s'informa que està dintre d'un assaig clínic, aniríem al full de monitoratge. Aquest és el full de monitoratge on es recullen la gran majoria de variables dintre de la història clínica normal. El que nosaltres pretendríem és que en una d'aquestes pestanyes, que són com fulls de variables que estan dintre de l'ECAP, hi hagués un específic per a aquell assaig clínic perquè aquell pacient ha dit que volia participar en aquest assaig clínic. I sortirien les variables que li tocarien en aquell tall concret de temps d'aquella visita que s'ha de fer a l'assaig clínic que s'haurien de recollir. I el professional el que hauria de fer és recollir les variables que li surten al qüestionari. Així, hem fet un seguiment a tots els serveis, tant presents com futurs. Us he parlat dels projectes de la viabilitat, de la preselecció de pacients, que ja estan actius a CIDIAP, dels mapes, que ja podeu disposar d'ells, i en un futur de com intentarem integrar els resultats dels estudis que es fan a CIDIAP a la història clínica i de com facilitarem l'entrada de dades mitjançant qüestionaris ad hoc dintre de la història clínica informatitzada. Aleshores, l'objectiu de la presentació. Penseu realment que estem ajudant al desenvolupament de la recerca en atenció primària? Bé, creiem que sí. Potser algú de vosaltres pensa que no, però nosaltres pensem que sí. Podem millorar el flux de la informació des del CIDIAP cap als professionals d'atenció primària? És el nostre desig. No tenim desenvolupat les eines, però el nostre desig és potenciar el sentit d'aquesta informació.
I aleshores està clar, què és el CIRIAD? Ho teniu ben clar, no? És una base de dades, és la base de dades CIRIAD. Doncs nosaltres pensem que no. Nosaltres pensem que són serveis basats en dades clíniques. Som una integració de 21 bases de dades diferents, que integren l'ECAP, és una millora en la qualitat d'aquestes dades, és un assessorament en el protocol quan es vol fer un estudi d'investigació, és un suport per a les convocatòries, nosaltres i sobretot els nostres companys de l'IDIAP donen aquest suport. Facilitem el vincle amb altres fons mitjançant formes anonimitzades. Fem un circuit anonimitzat, això és molt important, nosaltres no ens importa. Abans hem preguntat que, home, si comencem a donar variables, està clar, però nosaltres si ve un laboratori i ens demana unes dades, no li donem les dades. El que fem és un informe i li donem un informe. El laboratori mai acaba veient una taula amb pacients. Fem un processament ad hoc. Cada investigador vol unes determinades coses. Nosaltres intentem adaptar-nos a les preferències d'aquest investigador. Fem preselecció de pacients per assajos clínics. Representem en mapes. Apliquem els resultats a la pràctica o volem aplicar-los. I també tenim una base de dades. I això és així. Moltes gràcies.